Aquest joc es diu plàtan o poma. Amb ell el que volem és treballar els condicionals amb els infants d'infantil. Disposem el taulell de la següent manera. La carta de sortida, el dau, el qual escull a l'atzar o bé poma o bé plàtan, la carta de condicional, la qual, si ha sortit plàtan, el cobo anirà cap allà, i si ha sortit poma, el cobo anirà cap aquí, i les cartes d'arribada. Abans de començar a accionar el cobo, un dels infants escull poma i l'altre infant escull plàtan. Un cop han fet això, engeguem el cobo, el posem aquí. Jo escullo poma, per exemple, i l'altre infant pot escollir plàtan. Accionem. En aquest moment veiem que ha dit Apple. I en aquest cas hagués guanyat jo.